Estiraran la temporada tant com sigui possible, amb victòries com la de diumenge passat contra el Pallejà, rival directe d'una segona B en què tan sols se salvaran els 5 millors i en què el millor sisè dels diferents grups també ho aconseguirà. La fita se situa ara a 8 i 4 punts de distància, respectivament, d'un Salou Futbol Sala que encadena dos partits sense perdre i que ha incrementat les prestacions de manera notable respecte al primer tram de campanya marcat per les lesions. Saben que continuar a la categoria de bronze serà molt difícil, però de moment pas a pas. Volen evitar que les aspiracions s'esvaeixin abans de la recta final. Vaig tenir la sensació que els jugadors estaven molt pressionats. El que vam parlar aquesta setmana és, nois, juguem com sabem jugar, juguem a tope, no mirem la classificació, intentem guanyar el màxim de partits que puguem i quan arribem al final ja intentarem fer números. Així que es nota que bueno, aquestes ratxes que anem agafant de dos o tres partits serveixen per aixecar una mica la moral i després hi ha algun partit que es perd perquè el rival també juguen, però no, l'actitud i la moral és molt bona, els entrenaments i tot arreu. Sergi i Toni són les úniques dues absències per lesió d'una plantilla salouenca que diumenge a 8:15 del vespre passarà per la pista de la Unió Santa Coloma, a qui pot avançar la classificació. Mirar més enllà de completar petits reptes seria un error, ja que la salvació continua excessivament lluny quan queden 8 jornades. És que sempre hi hagi la mínima possibilitat i que l'equip no tiri la tovallola en cap moment, que vegi que sempre estiguem allí, guanyant o perdent, però sempre hi hagi aquesta petita distància que no la deixem anar i que la possibilitat sempre hi sigui. Llavors ells sempre lluiten, sempre continuen igual. La bona notícia de la setmana per als de la capital de la Costa Daurada és que Pavel Pérez podrà jugar el següent compromís després d'endarrerir-se uns dies la seva incorporació al combinat de la República Dominicana, al campionat de la CONCACAF, classificatori per al Mundial de Futbol Sala.